El president electe de les Illes, José Ramón Bauzá, ha presentat avui els noms dels qui l'acompanyaran els pròxims 4 anys. Un executiu del qual, finalment, formarà part l'exalcalde de Calvià, Carlos Delgado, al capdavant de Turisme, i que té com a sorpresa la incorporació del fins ara president de Saja, Gabriel Company, com a conseller d'Agricultura, Medi Ambient i Territori. L'executiu dissenyat per José Ramón Bauzá estarà en mans d'un vicepresident i 6 consellers, a més de 31 directors generals. L'home fort és Josep Ignasi Aguiló, al capdavant de la vicepresidència econòmica de promoció empresarial i ocupació. Àrea clau per sortir de la crisi en mans d'aquest doctor en economia, que ha estat l'ideòleg econòmic del Partit Popular. A la Conselleria de Presidència, Bauzá ha situat la seva mà dreta des que és president del PP, Antoni Gómez, exbatle d'Escorca i, de professió, guarda forestal. Una de les incògnites més ben guardades. Finalment, l'exbatle de Calvià, Carlos Delgado, ocuparà la cartera de Turisme i Esports. Delgado ja s'havia mostrat disposat a assumir una àrea que necessités importants reformes. A Educació no hi ha hagut sorpresa. Rafael Bosch, sempre vinculat al món de l'ensenyament i fins ara director del centre Lluís Vives, assumeix l'àrea. Ha estat una de les cares visibles de la campanya de Bauzá. Una de les sorpreses ha estat la designació de Gabriel Company, fins a dia d'avui president de la patronal agrària a Saja, que dirigirà la recuperada Conselleria d'Agricultura, a la qual se suma Medi Ambient i Territori. La quota de Menorca queda en mans de Carmen Castro, l'única dona del nou govern, que dirigirà la Conselleria de Salut, Família i Benestar Social. És diputada del PP per a Eivissa. La quota de Menorca és per Simó Gornés, el president de la Junta Local del PP de Mahó. Serà conseller d'Administracions Públiques. El sector turístic rep amb els braços oberts Carlos Delgado. Valoren que hagi estat batlle d'un municipi eminentment turístic com Calvià. També consideren positiu el fet que Turisme i Esports comparteixin departament. Jo crec que en Delgado, com que ha estat alcalde d'un municipi turístic, també coneix els problemes turístics. I jo crec que tots prestarem la màxima col·laboració. La legislatura passada vam patir molt perquè vam tenir, com sabeu, 4 consellers i, lògicament, el sector necessita i la principal activitat econòmica, que és el turisme, necessita que hi ha una estabilitat, que treballem conjuntament. Perquè tenim aquí un destí turístic com a deportistes, que tenim un clima ideal, que altres països que estan a 2 hores de vol no poden practicar, que jo crec que serà bo que esports i turisme estiguin junts i que, a més, totes les conselleries coordinin entre elles les activitats que fan. El nomenament de Biel Company ha generat sorpresa en el món de l'agricultura i del medi ambient. Unió de Pagesos reclama igualtat de tracte a tot el sector. El GOP creu que serà complicat gestionar tantes àrees. I esperar, evidentment, que governi per tothom, que escolti totes les sensibilitats, que escolti totes les diferents produccions i entitats que representam el sector. Ara bé, és una conselleria densa, perquè només la Conselleria de Medi Ambient té prou entitat com per ser una conselleria única. Tot i això, els ecologistes veuen positiva la unió d'Agricultura, Territori i Medi Ambient en una sola cartera. Amb aquest executiu reduït, Bauzá preveu estalviar 26,5 milions d'euros i assegura que l'austeritat es traslladarà al Parlament. De fet, la cambra ha acordat la reducció de les assignacions econòmiques als grups parlamentaris. Això suposarà un estalvi de 440.000 euros respecte a la legislatura anterior. He dado instrucciones durante la semana pasada a la portavoz de nuestro grupo parlamentario, la señora Mabel Cabrer, así como también al presidente del Parlamento, el señor Pérez Roger, para que se produzca una reducción del 25% en todo lo que hace referencia al personal adscrito a los grupos políticos y también una reducción del 25% a las asignaciones de todos los grupos parlamentarios. Una vegada coneguda la composició del nou govern, els partits de l'oposició asseguren que es mantindran expectants davant unes reduccions que ara s'han de demostrar eficients i beneficioses per als ciutadans. El que siguin mesures d'austeritat, nosaltres hi estem d'acord i les votem a favor. La qüestió és que farà falta veure si aquesta austeritat dona resposta al que necessita aquesta ciutadania, no? I en aquest sentit és quan estarem més vigilants.
triat un perfil molt, molt dretà. Això dificultarà el consens que hi va prometre en el moment de la seva investidura. També no es preocupa i volen denunciar-lo la falta de paritat d'aquest govern. No? Ara entenem per què no es va aprovar la llei d'igualtat entre homes i dones, perquè no hi creuen en la paritat del Partit Popular.